No, sempre quan m'han preguntat no, i tu de què tens por, no? Que molta gent és com a morir-te, Sí. no? I jo sempre penso de quedar-me cega, o sigui, morir-me doncs estic morta i ja està, no? Però quedar-me cega és com estar en aquest món sense la part visual, que clar, per mi és Sí. molt important i realment per a tothom, no? Perquè al final com vivim en un món molt oculocèntric, no? Que es diu. És com una cosa que he anat descobrint a poc, o sigui, al final no és com tu vas fent coses i després acabes veient que hi ha uns temes que es repeteixen i molt. Clar, llavors dius, vale, vaig a posar atenció amb això, no? Per què m'interessa tant? Com que sempre he tingut aquest interès amb la visió, tant de forma fisiològica, no? O biològica, de com funciona l'ull, com a nivell més conceptual, no? De com mirem